gràcia, seguidors. Fer un d'aquells vídeos que diuen aquest bitllet val 10.000 dòlars. A vegades són vídeos d'aquests. Qatar Airways. Però clar, això no és Qatar Airways. Això és... Què vam fer? Oh, shit. Què pot sortir malament? No sé com s'obre. ¿S'abre? No. No, no. ¿Sí? ¿Sí? Abrir puerta. Ah, sí. Creo que la mantengo. Algo suena, a ver. Ah, sí. Para la salida, tengo estatus de la León. Gracias, Adeo. Joder, m'havia espantat una mica, eh? Doncs apa, ja som a Narbona. Hi ha molta poli a baixar del... Ui! Oh, Déu meu! Espera, paro de gravar. Doncs benvinguts a Narbona. Ens hem tornat una escena, però vaja, ja està, ja ha passat. No sé, entrada a França, això en principi era històricament Occitània, però ja sabeu tota la història, bla bla bla. No us l'explicaré ara, és molt llarga. Anar a fer turisme aquí per Narbona una estoneta, fins que haguem d'agafar un altre tren fins a Carcassona. No van passar del Freddie Mercury, sembla. Que és el riuet de Narbona. No tenim gaire temps per estar aquí, però almenys intentarem aprofitar-ho al màxim. És el pont que uneix dos pobles, Narbona i Narbona. És maco des d'aquí també. Això és la catedral, pel que sembla. Sempre que es fan viatges troben les coses a moure. Potser no és la catedral, potser és l'hotel. És la catedral, doncs no. No, ja s'ha fiscat de la catedral. Vaig com perdut. Això sí que sembla que sigui la catedral. Abans no ho era. Has vist? Aquí tothom fa pausa, pel que sembla, de 12 a 2. No sé si podrem gravar, ho intentarem. Aquí hem de ser decents, si no, no podem entrar. Ja caminant cap a la llum. I pam, ja hem sortit. Ja notava com si el terra tremolava i tot.
Està fent la O en un canuto. Fa fresqueta. I pudoreta. Entrem a les catacombes romanes o una cosa així, que crec que és on s'hi feia, s'hi ficava vi. Més que mort, se'm sembla. Aquí ens hem pagat l'entrada i ens han xutat cap aquí dins. Som-hi! Descobrirem coses. Coses romanes. Estic fent fotos de por. El que mola és que hi ha poca gent. Per tant, entres i descobreixes coses. Està força bé. És lo... no sé on... aquí. Lo reum... la reuma. Traduït. Aquí a Narbona hi ha més catalans que no pas a Barcelona. I allà la sortida, directament. Fins aquí les grutes de Narbona. Això no sé què és, però no sé si és la part de darrere o la part de davant. Però és xula, sí, certament. Però mola molt el tema aquest de deixar les runes aquí. Està superbé. Però és com mig cuidat, mig fet merda. I és una combinació molt xula. Això que estic aquí al mig. Aquell dia tan assolellat s'ha anat a prendre pel sac i estan sortint uns núvols que t'hi cagues, planten vesta, en principi havia de ploure, no sé si dissabte o diumenge, no me'n recordo. Això a Carcassona, encara som a Narbona, per tant, no havia de ploure, justament avui, sort que d'aquí una estoneta ens marxem, potser anem davant dels núvols i els portem amb nosaltres, cosa bastant habitual als nostres viatges. Allà on hem anat, ha plogut. Això té mala pinta. Això és el mercat, crec. Creiem que és el mercat. Hi ha una església aquí al costat. No sé si la veieu. Estic assenyant la pantalla de la càmera, per tant, sóc mig lerdo. Aquí, oh, això és l'església. I això és el mercat. Per tant, de moment anem aquí. Aviam què hi ha. Això és una... un gall? Molt bé, això és l'altra banda del gall que ja us he dit abans, amb tota la tempesta al fons. Al final és una estàtua al soldat caigut per la França, la Segona Guerra Mundial, ja veieu les dates. No fan gaire negoci, com veieu, ens conviden a marxar abans d'entrar. Com estrany. Val, finalment hi hem entrat, hi ha molta olor a menjar. Tinc molta gana, també. Pizza per emportar. Amb coses que semblen nyaps comestibles. Doncs això és el mercat, suposo que el principal de Narbona. No l'hem vist més, em sembla. I d'aquí poquet anirem a dinar i agafarem el tren cap a Carcassona. Per tant, serà un dels últims... espereu, eh? Un dels últims instants que passeu amb mi en aquest poble barra ciutat d'Occitània. Potser us ensenyo una miqueta l'església, però si té una pinta de ploure que flipes i segurament ho deixarem aquí. No ho sé, ja depèn. Ja ha començat. Ja plou. Anem ràpid. Anem ràpid a dinar. Doncs ja hem acabat de dinar. La pluja ha acabat també. Anem a donar una volteta més pel poble barra ciutat. Doncs encara no tornem, perquè sembla que hem trobat alguna cosa més per fer mentre fèiem temps per anar
el... Carai, tu. Per anar al tren... Ja hem entrat a un museu, que és un museu de coses fonores i tal, però és que ens han obert una porta automàtica, ja veieu aquí al voltant que és el que tinc, però és que... És tota una sala d'una església, amb tot ple de... que no m'està en pillor, tot ple de... sales plenades de pedra, i és que estem sols, aquí, no hi ha ningú més. Per tant, és tota... Espera, que... Tota una espècie d'església plena de pedres apilonades, amb detalls de... funebres, pues que... Però és que estic flipant, és com una espècie de magatzem d'antiguitats de l'època romana, o de saber de quan. Trobo molt bèstia. I una cadira de rodes allà. Què voleu que us digui? Quina passada. És que... Aquí és on podria posar un temple meu. Ara sí, tanco vídeo fins al tren. I fins al següent episodi. Adeu. Ah, per cert, ja sabeu, us podeu subscriure. Podeu ficar un m'agrada ben maco, deixar comentaris. Compartir el vídeo, sobretot. I fins un altre. Adeu. Cara, que m'he portat la càmera. Occitanie et SNCF vous souhaitent la bienvenue à bord de ce TER à destination de Toulouse-Lautaro. Il desservira Lusignan, Carcassonne, Rame, Castelnaudary, Villefranche de Lauragais, Bassièges, Escalquins, La Belge Village, La Belge et le Paul. Ei, hola a tothom. Sóc l'Arandó.